Ui, perdoneu, és que hem estat un temps hivernant, 2 setmanetes, perquè l'equip del Racó d'Albert se n'ha anat de vacacions. Però ja tornem a ser aquí. Hola, companys i companyes, ja tornem a ser aquí. Vinga, va, explicarem un acudit. Quin explicarem avui? Per exemple, aquell home que s'anava cada dia al quiosc a repassar el diari i quan arribava a la pàgina de les necrològiques començava a repassar totes les esqueles. No hi ha... L'any demà el mateix. I un dia el quiosquer li va dir, ostres, com és que t'encanta estar aquí a la pàgina de les necrològiques? Jo, és que m'agradaria si algun dia surto jo i no hi surto cap dia. Bé. I així es anar passant els dies. I un dia no va anar a buscar el diari. El quiosquer, tot preocupat, agafa i comença a repassar el diari i mira la pàgina de les necrològiques. Diu, me cago en dena, avui que no ha vingut a buscar el diari, avui surt aquí amb les esqueles. I amb aquestes que va passar un enterrament pel davant. Diu, calla tu, que no sigui ell, que no sigui aquest home que l'estan enterrant ja. I li demana amb un, diu, perdoni, diu, em podria dir qui és el mort? Diu, jo no n'estic segur, però em sembla que és el que va dintre la caixa. Ja em riuen. Vinga, vinga, ei, ara ja està això.